en honor a una amiga molt amiga nostra, molt independentista, que es va morir el mes de juliol. Nosaltres li dediquem la diada d'avui. La Muriel, doncs, perquè és la Muriel Casals, creiem que és l'únic homenatge que li podem fer, i l'Àngels, perquè és una amiga nostra que tenia de venir avui, però no ha pogut venir perquè s'ha fet mal. Porto família que no hi pot estar perquè ja no està, i després doncs gent com el Macià, que tampoc pot estar, Rubianes, i bueno, ja ho veureu. Mira, tots tres portem el nom de la Laia, per això, perquè està a Roma, no ha pogut venir. És la primera diada que no està aquí amb nosaltres i era com fer-li una mica d'homenatge amb ella, que ens en recordem i la trobem a faltar. Porto mare perquè la meva mare ja era abans de la guerra, ja cridava visca Catalunya lliure, que ella disfrutaria aquí i ojalà ja ho pogués veure, però almenys que ho veiem nosaltres. Bueno, a començament d'any vam perdre el pare i és una manera de recordar-lo. I un record també per tota la gent que ens ha deixat aquest any i aviam si l'any que ve ja podem deixar de lluitar per tenir un país propi. Res més, la meva mare que s'ha fet mal a la cama i volia venir i no ha pogut. Vol dir que jo estic aquí per fer-li lloc. Noms dels tres nets nostres, i per això els hem posat. Ells no han pogut venir cap dels tres avui, però estan presents igualment i a més ho hem fet perquè és el seu futur. És el nom de la meva sogra, la Marita, que és una patriota, base que viu a Mallorca i no ha pogut venir. I a darrere hi tinc el nom d'en Guillem Balboa, que és el primer alcalde negre dels Països Catalans, de l'Aró, que és un poble de Mallorca també, de la Serra de Tramuntana, que també és un patriota que també els altres anys havia vengut. Qui millor que el poeta del nostre país, que és Miquel Martí Pol, i que és un poeta que defensa la nostra terra amb fermesa i que li hauria agradat poder viure aquests moments i poder viure al final del procés. El passat i el futur, és a dir, per una banda els meus fills, els meus nets, i per altra banda recordar aquelles persones que moltes d'elles he conegut personalment, des d'en Paco Candel, que va ser un gran mestre per mi, fins a passar fins a la Muriel Casals o en Jordi Carbonell. El meu és d'una amiga i del seu fill i m'han demanat que posi el seu nom. I la meva germana, el seu company i el meu nebot net m'han dit que el posés perquè no podien estar aquí amb nosaltres i ja l'he posada.